Vostè és molt jove. Quan tindrà la meva edat sabrà que el nostre pa de cada dia en aquest món és la soledat. La soledat sense remei. I cal encarar-s'hi, prendre-ho tal com ve. Escolti'm, per favor, no m'interrompi ara. Ja sé que no em comprendrà, però no m'importa. Per què m'hauria de comprendre? Tant se val, li vull dir de totes passades. Tinc la impressió que vostè s'ha fabricat una fantasia a costa meva. I li haig de dir que això a les dones més aviat ens molesta. No ens agrada que ens prenguin per àngels. És una disfressa incòmoda. Una vampiressa, doncs? Pitjor, tindrà una decepció més gran encara. Ha deixat de mirar-me. És un misteri de crueltat. El silenci s'ha fet feixuc i s'allargassava. Cap plaer comparable Jo havia el de fet fer blanc. sofrir l'ídol per venjar-nos de l'adoració que ens inspira.